Després de Her Little Donkey, Anna López es desdobla en Twin, un projecte d'electrònica sublim que veu de James Blake o Empress Off i que surt publicat a la seva discogràfica de confiança, Hidden Track Records. Hola, Anna, benvinguda. Hola, què tal? Estic molt contenta de veure't per fi a l'escenari o al plató en comptes de treballant darrere les càmeres. Aquest projecte amb el que debutes ara té molt a veure amb el desdoblament. Amb el desdoblament de la teva persona off the record, no? I la teva persona artística. I moltes vegades es diu que el desdoblament, potser a vegades s'entén el desdoblament com algo de bipolaritat o conflictiu, però en realitat potser és algo més quotidià, no? D'alguna manera. Sí, jo crec que el desdoblament el fa qualsevol persona qualsevol dia de la seva vida. No? És la persona que va a treballar, la persona que surt de festa amb els amics o les amigues, la persona amb un entorn familiar, no? Cadascú ens, com que ens anem canviant la màscara, potser, o la disfressa. I després, a més, aquest desdoblament de personalitat és més habitual, potser, trobar-ho amb el món artístic, però jo crec que al final el podem trobar cada dia en qualsevol persona que mires pel carrer. Totes treballem una mica el desdoblament, no? Sí. Els alter egos, sense potser posar-hi tanta atenció. Sí, sí, no cal prestar atenció, crec. I també tens aquest desdoblament de que has treballat durant molt temps i continues treballant darrere de la indústria amb aquest projecte meravellós que és Hidden Track Records. Què t'ha ensenyat estar a darrere fent aquesta feina i després per portar el teu projecte artístic després a davant? El primer que em va ensenyar va ser com portar una passió a fer la professió. Això és el primer, perquè per mi la música era algo molt passional fins que vaig trobar la manera de canalitzar aquesta passió per fer la meva professió. Ja no només com a artista, sinó com a part de la indústria de la música. I en quant a la part artística, m'ha ensenyat a entendre com funcionen tots els mecanismes, no?, que té la indústria musical, que molts no es veuen o no es coneixen, sobretot els artistes no ens coneixen, i així trobar la manera de desenvolupar una carrera. No? Moltes vegades trobem que artistes es troben estancats o no saben ben bé per on tirar, i són aquestes ferramentes que potser els segells o la gent de la indústria té i que els artistes no en tenen. Llavors, tindre aquests coneixements és molt enriquidor i fa que un artista pugui tindre una carrera, ja no diguem milionària o molt longeva, però per dir-ho d'alguna manera poden tindre alguna evolució. Ben treballada, clar. I amb molta atenció a cada un dels passos, no? Efectivament, sí, sí. Tant a nivell d'imatge gràfica, que has començat ja amb una imatge molt icònica, però també amb el fotògraf Carles, que et va ajudar a per dir-ho d'alguna manera, portar estèticament a l'estètica aquest desdoblament. Com ho vau aconseguir? Quina és la teva idea inicial i com ho vas treballar conjuntament amb el Carles? Doncs jo vaig parlar amb Carles, que és molt amic meu de fa molts anys, i em venia molt de gust que ell estiguera implicat en tota la imatge del disc i de les portades i de les fotos. I bueno, ell em va dir de treballar amb una altra amiga que tenim en comú, que es diu Maria, i els tres, un poc, vam treballar aquesta idea de desdoblamiento, no? De la personalitat i del crear un alter ego. És cert que Twin, el concepte Twin ja existia, però la imatge potser no estava lligada a aquest concepte, i va ser amb ells quan vam decidir que tot el disc i tota la imatge del disc havia de ser al voltant de com neix aquesta altra persona, com s'està construint aquesta altra persona. I d'ahir que tinguem la imatge de vidre, no? de figura humana que s'està construint, o la portada del disc que siga com que és una cara que és doble, no? Doncs que es veu la persona real i la que s'està construint. No? I era tot com al voltant del concepte de les twin, no? De les dues persones. Hi ha com molts elements distintius a la teva carrera que es nota que ho has treballat amb tota aquesta consciència, perquè, per exemple, les cançons també tenen com detonants de tota la peça. Penso sobretot en el cas de Benasque, que ja l'has explicat, no? Que té un so d'un arpegiador, que és el que fa que la cançó evolucioni amb onades. Quins altres elements han detonat la resta de cançons, o per tu són els més característics o representatius? Doncs jo crec que, en general, tot el que són cintes i samplers tenen molt de pes en les cançons. Per exemple, a Escapar hi ha com unes veus molt greus que sonen durant tota la cançó i que jo crec que són molt protagonistes i li donen com
com molta força, no? A més, és com que és una veu, encara que no sembli una veu, i pareix que parli un altre idioma, no? És com una veu que t'està parlant des d'un altre planeta, diguent, no sé, algo, i és com molt, molt concret, no?, d'aquesta peça. Després, et diria d'instinto, crec que és el piano. Això ja ho has comentat algun cop, perquè és l'instrument amb el que et vas aproximar per primer cop a la música, oi? Sí, efectivament, el meu instrument és el piano. Llavors, em venia... Aquesta cançó va néixer així, amb aquest arpegiador de piano, bueno, aquest arpegi de piano, i quan vam anar a fer la producció tenia moltes ganes de que es quedés, i a més amb un piano acústic. I crec que és un instrument, o sigui, en aquesta cançó és una cosa que comença la cançó està, acaba la cançó està, encara que és sepultada per una capa d'instruments més electrònics, però està ahí. Si tu et pares a escoltar, el piano continua ahí. M'agrada molt que siga algo que està des de principi a final guiant tota la cançó. I potser a Cristal també tornaria als samplers de veu, tenen molta importància també. A l'hora de sumar-li significats. I en el cas de... És que m'agrada molt com veure d'on ve cada una de les peces, perquè es nota molt que ja has dedicat molt temps a pensar-hi. A Benasque, el videoclip, que per ser Benasque, a punt, ve perquè vas començar la cançó en aquest lloc. Sí, efectivament. I moltes vegades els videoclips el que fan és continuar la història que fa la cançó, ampliar-la o al revés, canviar-la completament. Quan amb el Carles Pons i amb el col·lectiu Òrbita veu pensar el videoclip d'aquesta peça, quina ha estat la final? O sigui, com l'has transformat, la cançó, a través del videoclip? Què li ha portat? Doncs mira, amb Òrbita tenim com un tracte, i és que ells ens presenten la idea. No hi ha un intercanvi d'informació. Vull dir, si el Carles em va preguntar per tu què significa Benasque, què vol dir, per què la vas escriure, sí que em va fer com unes quantes preguntes, però a l'hora d'ell construir la història, ells directament un dia van vindre i van dir aquest és el videoclip, i ens van presentar com el que seria ja el briefing, no? I quan el vaig llegir vaig dir, és que han entès millor que jo la cançó. O sigui, ells van trobar un significat que era exactament el que jo volia dir i que no havia acabat ni d'entendre jo. Convidem a la gent que vagi a buscar el videoclip perquè complementin aquest significat i potser n'hi posin un de nou, no? Perquè el que han pensat Òrbita, el que vas pensar tu originalment, s'ha transformant, el que vegi l'espectador també li sumarà. I bé, tens molts referents, però n'hi ha un que recuperes avui, que és The Weeknd, que tenim una versió, i m'agradaria saber per què l'has triat, com t'arriba aquesta cançó i com decideixes incorporar-la al set i com la modifiques per fer-te la pròpia. Doncs mira, aquesta cançó quan va sortir... He de dir que jo mai he sigut molt seguidora de The Weeknd, fins que em va arribar a mi aquesta cançó, que llavors em vaig llançar plenament a la discografia de The Weeknd, i va arribar a mi, doncs, crec que va ser per la ràdio, vaig dir, ui, que temazo, no? M'agradava molt la melodia de Sintes, no? Em resultava molt cridanera i va ser, ah, que guai, tal. I realment me la vaig fer molt meva durant els dies de confinament, que la vaig escoltar molt i ballava molt a casa amb ella. I realment és com té aquest desdoblamiento també, saps? És una cançó molt alegre, realment, musicalment, te convida a ballar moltíssim, però la lletra no és molt alegre, realment, no? És com, a mi m'evoca més bé com, uau, he estat sol molt de temps, ho he passat molt malament i estàs demanant ajuda, no? Alegre, alegre, potser no és, no? Llavors, m'agrada pensar que una melodia tan alegre que et fa ballar realment està parlant d'algo tan trist, no? I és un cop més aquest desdoblament, no? De dir, bueno, podem parlar d'alegria i de tristesa al mateix temps, no? És un desdoblament que no només acompanya el concepte de la teva banda, sinó que també acompanya tots els sons i la feina que hi has fet darrere. Bé, crec que ha arribat el moment que anem a escoltar-la i moltíssimes gràcies per estar avui aquí presentant el teu debut. A vosaltres, per convidar-nos. Anem a escoltar a Twin en directe des del plató de Fil, però abans recordar-vos que podeu veure el programa sencer a la web i canal de YouTube de BTV i saber les properes confirmacions a les nostres xarxes socials.